L'Associació d'Hostalatge de la Garrotxa ha explicat a Olot Televisió que alguns establiments que havien tancat amb les actuals condicions de restricció els han comunicat que no tornaran a obrir. Les perspectives a nivell gironí parlen que un 50% dels establiments podria no sortir-se'n. Ja hi ha diferents empreses que ens han comunicat que tanquen definitivament, i això és una notícia trista, que ho anàvem avisant i sembla que l'administració tampoc en vulgui fer cas o no vulgui veure les conseqüències de tot plegat, no? Benvinguts a les notícies. El sector a la Garrotxa confia que la dada no sigui tan nefasta com la que es preveu a nivell de federacions de Girona, però, tot i així, els preocupen les xifres de negoci actuals i reclamen compensacions. Avancem en titulars les altres notícies destacades del dia. Aquest dijous ha arrencat el període de rebaixes d'hivern a la capital garrotxina, un període de descomptes molt marcat per les restriccions de mobilitat i sobretot pel tancament del sector comercial, que no podrà obrir durant almenys dos caps de setmana després d'una campanya nadalenca més aviat descafeïnada. Els Reis de l'Orient i el seu seguici van fer un doble esforç perquè els nens i nenes poguessin anar-los a veure a molts municipis de la Garrotxa malgrat la crisi sanitària del coronavirus i les restriccions. Les cavalcades estàtiques van cuidar fins a l'últim detall perquè patges i famílies trobessin a faltar el menys possible la cavalcada itinerant. Un gran partit de la Unió Esportiva Olot no va ser suficient perquè els de Raúl Garrido la fessin grossa davant d'un equip de primera divisió. L'Osasuna va imposar la seva llei i va derrotar els garrotxins per 0-3. Els locals van caure amb honor en un partit novament sense públic a les graderies. Com dit en portada, l'Associació d'Hostalatge de la Garrotxa anuncia que alguns establiments que havien tancat amb les actuals condicions de restriccions ja els han comunicat que no tornaran a obrir. Les perspectives a nivell gironí parlen que un 50% dels establiments podria no acabar-se en sortint. El sector a la comarca confia que la dada no sigui tan nefasta, però li preocupen les xifres de negoci actuals. L'Associació d'Hostalatge de la Garrotxa anuncia que alguns establiments que havien tancat amb les actuals condicions no tornaran a obrir. Ja hi ha diferents empreses que ens han comunicat que tanquen definitivament, i això és una notícia trista, que ho anàvem avisant i sembla que l'administració tampoc en vulgui fer cas o no vulgui veure les conseqüències de tot plegat, no? Les perspectives a nivell gironí parlen que un 50% dels establiments podrien no sortir-se'n. El sector a la comarca confia que la dada no sigui tan nefasta, però els preocupen les xifres de negoci actuals. Ells estan parlant de números molt grossos dels 50. Jo diria que a nivell de comarca no serem a tant, segurament perquè tampoc les infraestructures del que serien els negocis són tan elevades com podríem zones a altres zones de la província, però clar, els números són preocupants. Penseu que estem segurament comptabilitzant que la majoria d'empreses de restauració hem facturat solament el 40% del 2019. O sigui, tancar un 2020 solament amb un 40% de facturació, quan tampoc se'ns han reduït les despeses, és molt dur i ha significat pèrdues brutals. O sigui, no deixar de guanyar, sinó pèrdues directes que costarà molt veure i tothom haurà de fer el plantejament de què vol fer, com ho pot fer i què pot resistir, no? Una de les estratègies pot ser adormir les empreses. Això és cessar l'activitat fins a una nova temporada més beneficiosa i repensar una estratègia per encarar la Setmana Santa. Tot i així, lamenten que les despeses no s'han reduït. Les pèrdues d'una empresa mitjana poden haver ascendit als 10.000 euros mensuals i no saben si podran aguantar els propers 6 mesos de consolidació de la vacuna. Per tot això, reclamen compensacions econòmiques que representin solucions efectives. En aquest context arrenca el període de rebaixes d'hivern. El període de descomptes estarà molt marcat per les noves restriccions de mobilitat i sobretot pel tancament del sector comercial, que no podrà obrir durant almenys dos caps de setmana després d'una campanya nadalenca més aviat descafeïnada. Tot i que en els últims anys els descomptes permanents les han anat desvirtuant, les rebaixes encara són un moment molt esperat als comerços per treure's de sobre l'estoc que no han pogut vendre durant la resta de l'any. Avui, però, la campanya de rebaixes arrenca amb el hàndicap de les noves restriccions al comerç per contenir el repunt de contagis de la Covid-19. Els establiments que no siguin considerats essencials ja no podran obrir el primer cap de setmana de rebaixes, que acostuma a ser el tret de sortida de les compres postnadalenques. Un començament de rebaixes una mica problemàtic, per començar doncs, un dijous, que és avui, i divendres podem tenir també obert, però cap de setmana, dissabte, doncs, ja haurem de tancar fins al dilluns. Penso que és un problema real i gran.
El sector, que ha patit una campanya nadalenca més aviat descafeinada, encara va les rebaixes com un salvavides després de mesos de caigudes en la facturació. La campanya comercial no ha sigut bona, Vull dir, crec que ha sigut una campanya de restriccions, una campanya doncs, que hi ha hagut uns tancaments perimetrals que també ens han reduït molt l'afluència de gent. La gent d'aquí, lògicament, s'han quedat i han fet les seves compres, molta gent ha fet les compres a la ciutat, però bueno, realment doncs, el tancament perimetral, com bé dic, doncs, ens ha marcat molt. Hi ha primer el comarcal i després el de ciutat, que serà el que ens resta més doncs, per poder fer una bona campanya de rebaixes. Però bé, no podem fer-hi massa res, hem de mirar doncs, positivament i intentar que la gent doncs, aposti els 5 dies de la setmana per comprar el comerç d'Olot i realment doncs, anar endavant i mirar doncs, que les coses vagin millor. Bones, hola, bon dia. Mira, te truquem des d'aquí al mercat, que segur que aquest dia has tirat alguna butlleta a dintre alguna bústia d'aquestes aquí al mercat i que has guanyat 500 euros. A gastar aquí al mercat, sí, t'ha tocat a tu. Els Reis han deixat això. Ara fem el sorteig i la veritat que està... Bueno, sí. Quatre trucades com aquesta s'han fet avui des de la plaça Mercat d'Olot per entregar 500 euros a unes afortunades. Les quatre guanyadores han estat dones que els podran gastar amb el regal per comprar qualsevol botiga de la plaça. Jordi Vilarasa, president de l'Associació de Placers, i Gemma Canalies, regidora de Comerç, Empresa i Turisme de l'Ajuntament d'Olot, han fet l'entrega dels premis a dues dones d'Olot i dues de residents a Santa Pau, Maria José Lara, Leo Giné, Maria Ferran i Paquita Sunyer han estat les afortunades. L'Aina i l'Àngel, de 8 i 5 anys respectivament, han estat les mans innocents. Repassem com està la situació epidemiològica en aquests moments a la comarca. Segons les últimes dades del Departament de Salut, que van del 27 de desembre al 2 de gener, el risc de rebrot se situa a 392 punts. La velocitat de reproducció també ha tornat a pujar considerablement i a la Garrotxa ens trobem de nou per sobre de l'1. L'objectiu és estar per sota d'aquesta xifra, és a dir, que els casos vagin a la baixa. Si hi ha situació contrària i la taxa de reproducció és superior a 1, hi ha un creixement de casos. A la comarca ens trobem a 1,53, concretament. El tant per cent de positius per proves realitzades també ha augmentat, a 9,84%. Pel que fa als ingressats, Salut comptabilitza 13 pacients i 3 noves defuncions. L'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa, per la seva banda, en la seva darrera actualització, comptabilitza 10 professionals amb Covid-19, 7 d'ells corresponents al brot intrahospitalari, i 15 pacients ingressats, 11 d'ells corresponents al brot que hi va haver a l'Hospital d'Olot. I l'Ajuntament de Sant Jaume de Llierca fa uns dies que està repartint regals. Es tracta de mascaretes homologades i reutilitzables, un petit obsequi nadalenc com a reconeixement a tots els seus veïns i veïnes en aquest any de pandèmia. Si ahir sis majestats dels Reis d'Orient van portar regals a tots els garrotxins i garrotxines, a l'Ajuntament de Sant Jaume de Llierca ja fa uns dies que en reparteixen. Com alguns pobles de la comarca, s'han sumat a repartir regals de Nadal als seus veïns i veïnes en forma de mascareta. Es tracta d'una mascareta quilòmetre zero feta i produïda a la comarca, homologada i reutilitzable. I a més és personalitzada amb l'escut i la silueta de l'església del poble. Primer per reconeixement de lo que ens ha costat tots plegats doncs, arribar fins aquí durant aquest any que portem doncs, complicat amb el tema de la pandèmia, i és un reconeixement per ells també i sobretot doncs, per anar recordant doncs, que encara estem en un moment complex i sobretot doncs, que s'ha d'utilitzar doncs, la mascareta doncs, en cada moment, en qualsevol lloc. I ja són molts els veïns i veïnes del municipi que tenen la seva. Un bon regal, mira, tal com està la cosa, està bé. De mascaretes en tinc, bueno, allà a casa, moltes i moltes, però com aquesta no. Per aconseguir-la, s'ha d'estar empadronat al municipi i ser major d'edat i adreçar-se al consistori per obtenir-la. L'entrada en vigor del confinament municipal ha suposat la reobertura d'algunes activitats per al Ripollès. Per exemple, l'hostaleria pot obrir en les franges de matí i migdia, els cinemes tornen a obrir, la cartellera i la piscina municipal del Ripoll reprèn l'activitat. Aquest matí ja s'han produït els primers controls de mobilitat per part del cos de Mossos d'Esquadra per controlar l'accés als municipis de la comarca.
Aquests van ser alguns dels darrers vehicles que van passar pel control permanent que hi havia a l'entrada sud de Ripoll, així com altres punts d'accés al Ripollès, per vetllar pel compliment del confinament comarcal. Des d'aquest dijous, la comarca ha deixat d'estar confinada per passar al confinament municipal, igual que la resta de Catalunya. Així doncs, el control de Can Villaura ha desaparegut, però n'hem vist un altre, uns metres més amunt. Aquest matí, aquest era un dels primers controls mòbils que aniran fent els Mossos d'Esquadra per evitar que la gent es mogui de poble, a no ser que sigui per causes justificades. De fet, ja paraven alguns conductors que no complien aquesta nova norma que estarà vigent durant 10 dies, fins al 17 de gener. Una altra mesura que ha entrat en vigor avui ha estat la que afecta els comerços. Els no essencials no podran obrir el cap de setmana, just quan començava la campanya de rebaixes. El Nadal, però, no ha sigut tan dolent com pensaven. Al contrari, alguns han fet força caixa i la gent del poble els ha salvat. A veure, a mi aquest dissabte em sap molt greu, perquè seria un bon dissabte per les primeres rebaixes, però entenc que estem molt malament. I dins, entre cometes, doncs aquí en poble no ho hem sentit tant, perquè gràcies a Déu han vingut molta gent a comprar i han respost molt bé. Al Ripollès aquesta nova normativa ha comportat l'obertura de l'hostaleria amb les franges de 8:15 a 10:15 del matí i de 1 a 4:15 al migdia i de la cultura amb el 50% de l'aforament. Per tant, les sales de cinema del Ripollès ja han tornat a programar pel·lícules pel cap de setmana. Per exemple, també ha reobert la piscina municipal de Ripoll amb el 30% de l'aforament. Els gimnasos, però, han d'estar tancats i només es pot fer esport a l'aire lliure i en grups de 6 persones com a màxim. Fem una pausa. A la tornada veuran la crònica de la derrota de la Unió Esportiva Olot contra l'Osasuna en partit de Copa del Rei. Els olotins no van mereixer tant de càstig i veuran com ho van veure els aficionats. Van haver de seguir el partit des del mur en la visita d'un equip de primera divisió a l'estadi municipal 41 anys després. Una manera estranya de veure un partit històric. Ho veiem després de la pausa. Fins ara. Argelaguer ja ha seleccionat 3 dels 23 projectes presentats per millorar la plaça Generalitat. Ara n'han de triar un guanyador, però no ho faran fins que la situació epidemiològica millori. Després de moltes deliberacions, finalment s'han seleccionat 3 dels projectes que fins a 23 arquitectes van presentar per millorar la plaça Generalitat d'Argelaguer. L'Ajuntament ja compta amb el finançament, ha aconseguit el màxim possible en les convocatòries generals i per pobles petits del Pla d'Obres i Serveis de la Generalitat. Ara només cal decidir el projecte guanyador. El consistori vol que sigui fruit d'un procés de participació presencial amb els veïns del poble. Esperarà, però, que la situació epidemiològica millori per completar el procés. Això és un tema de participació, per tant, requereix que la gent s'ajunti per poder discutir sobre el tema, no? Sobre els 3 projectes aquests que volem que presentin els arquitectes de l'Escola d'Arquitectes, l'arquitecte municipal i el del Consell Comarcal, que estaven a dins del jurat. Per tant, ha de ser una cosa presencial i on s'interactuï. Tot i l'espera, l'Ajuntament vol que el projecte de millora de la plaça Generalitat sigui una realitat aquest mateix any. El primer número de l'any del setmanari La Comarca ja és als punts de venda habituals i en aquesta primera edició de l'any hi destaca en portada el Campament Reial, amb el desig que el 2021 sigui millor que el 2020. En aquest sentit, posa èmfasi en l'administració de la primera vacuna, que encén una llum al final del túnel per acabar amb la pandèmia. Això sí, de moment hem de seguir alerta i per això hi podem trobar informació sobre les noves restriccions i l'entrada en vigor des d'avui mateix del confinament perimetral per municipis. Un número amb aire nadalenc i fotografies d'aquests dies màgics a Olot i tota la comarca. També disponible en gasolina, dièsel o híbrid. Nou Ford Kuga des de 185 euros al mes. Garatge Central us ofereix aquest espai.
Un gran partit de la Unió Esportiva Olot no va ser suficient perquè els de Raül Garrido la fessin grossa davant d'un equip de primera divisió ahir al partit únic de la segona ronda de la Copa del Rei. L'Osasuna va imposar la seva llei i va derrotar els garrotxins per 0-3. Els locals van caure amb honor, això sí, en un partit novament sense públic a les graderies. No hi va haver sorpresa. La Unió Esportiva Olot va quedar eliminada a la tarda de Reis de la Copa del Rei després de caure en la segona ronda de la competició davant l'Osasuna per 0-3. Un resultat molt enganyós. El conjunt vermell va plantar cara a tot un equip de primera divisió que es va avançar massa aviat. Tot i això, l'Olot no va baixar els braços i va començar a crear diverses ocasions de perill per poder empatar el partit. Pedro del Campo la va tenir abans de la mitja hora. Alan Baró, exjugador de l'Osasuna, i Juan Delgado tampoc van tenir sort. A la represa, l'Olot va continuar perseguint el somni en una tarda freda, per no dir gelada. Pedro la va tornar a tenir i Eloi Amagat va perdonar en una anada i vinguda d'ocasions dels olotins. L'Osasuna va buscar crear perill a la contra i en una d'aquestes internades va sentenciar el partit. Budimir va rematar de cap des de la frontal de l'àrea petita un bon centre des de l'esquerra de Joni. Els vermells van continuar buscant el gol. Raül Garrido va donar entrada a Xumetra, que també va tenir l'oportunitat d'estrenar el marcador local. Els minuts passaven i l'Olot no trobava la manera de batre la porteria defensada pel jove Iñaki Álvarez. En el temps de descompte, Barja va transformar un rigorós penal comès sobre ell mateix per culminar l'assalt a l'estadi municipal d'Olot, on els locals no queien des de finals de 2019. Jo crec que el resultat final no reflecteix el joc que hem fet al partit. Crec que no, un 0-3 és massa benefici per al rival. No és fàcil defender a l'Olot, sobretot con balón, crec que és un equip de mucho nivel, pero bueno, también sabíamos que en transición les podíamos hacer daño también, y ese segundo gol yo creo que ya ha allanado del todo el camino, y bueno, contento porque no es fácil pasar de ronda y creo que hemos hecho un partido serio y... El partit posa punt i final a la trajectòria de la Unió Esportiva Olot a la Copa del Rei. Quatre dècades després, tornava a visitar l'estadi municipal d'Olot, un equip de primera divisió, en un maig en què l'Olot ha donat la cara. Malauradament, però, el partit no l'han pogut veure els aficionats des de dins l'estadi. Un estadi guarnit per l'ocasió i més expectació que mai, amb una càmera, dues, tres i així fins a una desena. Però alguna cosa hi faltava. El d'aquest dia de Reis suposava un autèntic regal pels aficionats de la Unió Esportiva Olot de poder veure un equip de primera divisió. Les mesures Covid a Catalunya, però, impedeixen l'entrada de públic als camps de futbol i els aficionats, resignats novament, es van haver de conformar a veure'l des del mur. Una colla d'aficionats fins i tot se les van enginyar per veure el duel des d'una altra zona exterior a l'estadi. Aquest cop en total superaven amb escreix el mig centenar. Bueno, em fa molta ràbia perquè és un equip de primera divisió i hi ha altres llocs d'Espanya que es poden veure. Que si es fa les coses ben fetes, com ho tenen ja previst, el que és la Unió Esportiva Olot, jo crec que es podria entrar en totes les mesures de seguretat. Trobo una mica patètic, no?, que tot plegat, de que no es pugui entrar, i més avui, no?, que és molt important per la Unió Esportiva Olot, després de tant d'anys, tenir un de primera divisió, no?, com és l'Osasuna. Nosaltres és un fet tristíssim, i el que sí que puc dir, i el que sí que ens comprometem, és a lluitar, a treballar-ho amb tots els mitjans legals, que és el que estem fent, per poder portar públic en el camp. Mentrestant, però, les desenes d'aficionats presents al mur continuen animant, malgrat ho hagin de fer drets i, si més no, de manera incòmoda, i aguantant a sobre temperatures com la d'aquest dimecres, a 2 graus només començar el partit a les 7 de la tarda. Segurament cap dels aficionats avui presents a l'exterior de l'estadi municipal haurien dit mai veure un equip de primera divisió des de fora a l'estadi. El que sí segur passarà serà que per molts d'ells això quedarà com un record d'aquest històric Olot Osasuna. També disponible en gasolina, dièsel o híbrid. Nou Ford Kuga des de 185 euros al mes. Garatge Central us ha ofert aquest espai.
La màgia dels Reis de l'Orient no té límits. Ho vam tornar a comprovar ahir, quan tots els regals van aparèixer al matí a casa puntualment. Però és que la nit abans, els Reis i el seu seguici van fer un doble esforç perquè els nens i nenes poguessin anar-los a veure als municipis de la Garrotxa. Olot Televisió va fer un gran desplegament per seguir algunes de les principals recepcions. El Parc Nou d'Olot, convertit en un recorregut màgic on les famílies que havien pogut obtenir un tiquet podien saludar els principals patges de la comitiva dels Reis de l'Orient a les seves carrosses i, finalment, Melcior, Gaspar i Baltasar. A mi això de saludar m'encanta, però de cuinera em fa anar a ratlla i, esclar, he de treballar al màxim, però bueno, bé, bé, bé. És bona idea perquè permet una interacció amb ells molt més bona que no veure'ls simplement passar, la veritat, molt bé. Va ser fruit de l'esforç del Seguici Reial i del Centre Els Catòlics, entitat organitzadora de la cavalcada de la ciutat. Sí, ha estat un any diferent i sobretot ha estat molt incert, no? Fins al final, la incertesa del moment ha fet que el preparar-ho tot hàgim hagut del final córrer una mica. Els municipis garrotxins van acollir amb molt de gust actes estàtics perquè cap nen ni nena no es quedessin sense l'oportunitat de saludar els Reis i els seus patges preferits abans de la gran nit. A les preses, una gran escenificació entre el centre cultural i la pista poliesportiva va permetre que unes 80 famílies compartissin les seves il·lusions amb els Reis de l'Orient. Bueno, ha estat una mica la il·lusió de tots els de l'organització. Teníem clar que estem en un any de pandèmia, que estem en un any de restriccions, però nosaltres no volíem deixar que els nens de les preses estiguessin doncs, sense poder veure ses majestats els Reis de l'Orient. I bueno, hem donat moltes voltes, hem pensat. A Besalú, Melcior, Gaspar i Baltasar esperaven els nens i nenes a la plaça dels Claustres. Contents de poder veure tots els nens i avui poder anar a totes les cases, que hem rebut moltes i moltes cartes, però bueno, aquest any toca ser responsables. A la Vall de Bianya, el recorregut per veure Sis Majestats va tenir lloc a la plaça 1 d'octubre. Hem tingut molta més feina aquest any, ha estat més complicat, però cada nen tindrà el seu regal. A Sant Joan les Fonts, les famílies van acostar-se fins al Prat de Can Miquelet, després d'haver concertat cita prèvia. Hem fet tot el possible perquè els nens tinguessin una nit tan especial com aquesta i perquè ho puguin disfrutar d'allò més bé. Les cavalcades estàtiques van cuidar fins a l'últim detall perquè patges i famílies trobessin a faltar el menys possible la cavalcada itinerant, per bé que els nens i nenes no s'acaben d'acostumar a la situació sanitària. I vull que s'acabi això del Covid, perquè jo a mi no m'agrada gaire això del Covid. Estar a casa no m'agrada gens. Malgrat el coronavirus, la màgia va tornar a sorgir per la nit de Reis. El programa especial en directe de la Cavalcada de Reis a la Garrotxa 2021 d'Olot Televisió va ser seguit per més de 8.000 llars garrotxines, concretament 8.147. Si sumem la remissió que van fer el mateix dimarts a la nit i les de dimecres, l'audiència total s'enfila fins als 22.711 espectadors. Això significa que gairebé la meitat de la població de la Garrotxa va veure en algun moment la retransmissió d'Olot Televisió per la TDT. Com els hem explicat en diverses ocasions, aquestes dades les obtenim a partir de les televisions connectades a internet i les audita minut a minut una empresa independent. Les dades, doncs, han tornat a demostrar que la televisió de la Garrotxa ha tornat a ser el mitjà de referència per als garrotxins per seguir les principals cavalcades de la comarca en un any excepcional. Per tant, moltes gràcies. I un regal de Ses Majestats als Reis d'Orient va arribar per avançat a l'Alta Garrotxa. Com veuen en aquestes imatges, la neu es va deixar veure per la comarca la tarda vespre del passat dimarts. Concretament, estan enregistrades a la carretera de Castellfollit de la Roca, direcció a Oix. La nevada ha estat anecdòtica i sense cap incidència destacable. Doncs fem una ullada a l'estat del temps i la previsió per les pròximes hores. El fred continuarà ben viu, el que esperem aquestes immediates hores i també divendres, amb gelades nocturnes i matinals destacables. De núvols, en tindrem alguns per bé que prims i esfilagarsats. De moment encara no esperem pluges ni nevades a casa nostra. Pel que fa a les temperatures, amb prou feines passarem dels 5 graus de màxima arreu de la comarca i les mínimes se situaran al voltant dels 4 graus sota zero. Ara mateix les nevades esperen més aviat al cap de setmana. Com sempre, el nostre company Lluís Mi Pérez els ampliarà la informació en uns minuts a l'Espai del Temps. Abans, fem un repàs del més destacat del dia.
L'Associació d'Hostalatge de la Garrotxa anuncia que alguns establiments que havien tancat amb les actuals condicions no tornaran a obrir. Les perspectives a nivell gironí parlen que un 50% dels establiments podrien no en sortir-se'n. El sector a la comarca confia que la dada no sigui tan nefasta, però els preocupen les xifres de negoci actuals i reclamen compensacions. Aquest dijous ha arrencat el període de rebaixes d'hivern a la capital garrotxina, un període de descomptes molt marcat per les restriccions de mobilitat i sobretot pel tancament del sector comercial, que no podrà obrir durant almenys dos caps de setmana després d'una campanya nadalenca més aviat descafeïnada. Els Reis de l'Orient i el seu seguici van fer un doble esforç perquè els nens i nenes poguessin anar-los a veure a molts municipis de la Garrotxa malgrat la crisi sanitària del coronavirus i les restriccions. Les cavalcades estàtiques van cuidar fins a l'últim detall perquè patges i famílies trobessin a faltar el menys possible la cavalcada itinerant. Un gran partit de la Unió Esportiva Olot no va ser suficient perquè els de Raül Garrido la fessin grossa davant d'un equip de primera divisió. L'Osasuna va imposar la seva llei i va derrotar els garrotxins per 0-3. Els locals van caure amb honor en un partit novament sense públic a les graderies. Això és tot de moment. Recordin que poden seguir l'última hora a la comarca a través del portal web garrotxadigital.cat i les xarxes socials d'Olot Televisió. Seguim informant-los de l'actualitat més pròxima. Adéu-siau. Manxa dona vida al teu negoci. Dona vida a la teva llar. Amb més de 15.000 articles en estoc i un ampli catàleg d'eines professionals i bricolatge, maquinària, productes per la terrassa o el jardí, tot per la llar, material elèctric, il·luminació, equipació per la cuina i per al bany, per decorar o simplement per fer un bon regal. Botigues a Olot i Banyoles, amb el servei de muntatge i transport a domicili. Pressupostos i assessorament personalitzat. A Manxa Ferreteria, parament de la llar, t'ho posem fàcil, molt fàcil. I aquesta setmana destaquem... Hola, què tal? Bon dijous! Ses majestats els reis ens han portat molt de fred. Ara bé, de moment de núvols importants n'hem tingut pocs. En qualsevol cas, aquestes temperatures rigorosament baixes durant el matí. Aquestes últimes hores hem despertat amb 3, 4, 5 graus sota zero a gran part de la comarca. I de fet, ahir a la tarda, a sol post, el temps encara era ben fred com perquè es conservés el gebre a totes les zones més obagues i ho podia copsar molt bé en Manel Serra des de la zona del Montsacopa. També quedava una mica de neu de les nevades dels últims dies a l'Alta Garrotxa, una fotografia també d'aquesta posta de sol amb alguns núvols més amenaçadors que ens envia la Montse a Obert. De moment, aquesta tarda de dijous, tindrem núvols però descafeïnats. Seran núvols prims, aniran deixant el sol força velat estones, però ja diem, no esperem que hi precipiti, per tant que hi plogui o que hi nevi a la nostra comarca. El que sí que esperem és que segueixi fent un bon fred aquesta tarda, poc més de 5 graus de màxima en el millor dels casos. I de cara a divendres, la mateixa situació, un altre cop més núvols prims, fins i tot encara més escassos que avui, per tant, de moment, la pertorbació que deixarà nevades en algunes zones de Catalunya no ens afectarà demà i més aviat els núvols que arribaran seran molt esmorteïts, molt descafeïnats. La temperatura seguirà sent rigorosament baixa al matí. Despertarem amb 4 graus sota zero a Olot. La màxima serà de 6 graus a la capital de la Garrotxa. Pel que fa a Besalú, per exemple, una màxima de 6 graus també, després d'una mínima que baixarà als 3 graus negatius, o a la Vall d'en Bas, 5 graus sota zero, de mínima una màxima de 5 graus. Per tant, un dia ben fred. Durant moltes hores estarem sota zero. A la resta de la demarcació, un divendres que estarà presidit pels núvols prims, núvols que no seran amenaçadors, per tant no deixaran pluges ni nevades, i sobretot, quan més cap al nord, més esquifits, i tot plegat amb unes temperatures que seguiran sent molt baixes al matí, amb gelades fins i tot arran de mar. I l'abans de previsió sí que ens porta més teca. Sembla que aquesta pertorbació avançarà més cap al nord i ens afectarà ja el dissabte i el diumenge. Atenció perquè vindrà barrejada amb aire fred. Per tant, en molts casos es veurà nevar el dissabte, sobretot. És quan tindrem una mica més de precipitació, especialment durant la tarda. Cotes de neu, ja diem, gairebé a tot arreu, però sobretot
per damunt dels 400 metres. Una bona nevada la que esperem la tarda de dissabte. Diumenge també encara alguns flocs de neu, algunes nevades disperses, gairebé a qualsevol cota, i és que el cap de setmana seguirà el fred molt rigorós. Per tant, compta aquest aspecte de la nevada al cap de setmana, no pas abans, al nostre entorn. I tot plegat amb aquestes nuvolades que les últimes hores no han deixat nevades, però sí moments fotogènics, com era el cas des de la Vall d'en Bas, mirant cap al Puig de Calm, una fotografia d'en Pere Costa, i també, com no, aquestes gelades i caramells, espectaculars imatges, les que tenim a moltes zones, per exemple, a la Cerdanya, una fotografia que ens envia en Toni Lora. Remarquem, fins dissabte, molt poca teca a casa nostra, però sí molt de fred. Manxa dona vida al teu negoci, dona vida a la teva llar. Amb més de 15.000 articles en estoc i un ampli catàleg d'eines professionals i bricolatge, maquinària, productes per la terrassa o el jardí, tot per la llar. Material elèctric, il·luminació, equipació per la cuina i per al bany, per decorar o simplement per fer un bon regal. Botigues a Olot i Banyoles, amb el servei de muntatge i transport a domicili. Pressupostos i assessorament personalitzat. A Manxa Ferreteria, parament de la llar, t'ho posem fàcil, molt fàcil. I aquesta setmana destaquem